que van portar l'Ajuntament de Ridaura i el grup de recerca folklòrica de la Garrotxa del Marmolell a tirar endavant aquest concert just després de la publicació del llibre de cançons i tonades tradicionals originàries de Ridaura. Recordem aquests propòsits, ho fem cada any. Per un costat, la recerca i difusió del patrimoni sorgit d'un treball de camp i culminat amb la publicació del llibre. I per un altre, la voluntat que aquests materials recuperin espais de difusió en la societat d'avui, molt diferent de la que els va veure sorgir i transmetre's de generació en generació. Que tot això és possible i que s'ha anat aconseguint es veu clarament en aquest concert, on cada any, i també aquesta nit, sentirem les veus dels veïns de Ridaura, així com també les versions pròpies i personals de les formacions musicals que ens acompanyaran. Tot plegat, com no, amanit amb unes quantes sorpreses que anirem desvetllant en aquesta sisena nit de cançons i tonades tradicionals a Ridaura. D'aquest any veig una estrella. Thank you.
es van veig una estrella de qui està en la veig lluint. Jo no sé si és vostè o la cor que em fa les muntanyes paper fi, de prop t'esperia cap, com Déu estimat en ti, com Déu estimat en ti. D'aquesta veig una estrella, d'aquesta la veig lluir. Ooh.